Seguimos porque ya está nuestra compañera Desi Poveda esperándonos desde Monóvar. Está con la primera autoridad local, con su alcalde, a punto ya de finalizar este año 2020. Ojalá termine pronto para dar paso a uno nuevo. Nuevo, cuando decimos nuevo, ojalá que sea todo nuevo y que sea todo agradable, por lo menos más de lo que estamos viviendo este 2020. Bueno, Desi, cuando quieras, coméntanos qué nos vas a hablar con el alcalde de Monóvar. Doncs sí, companys, hem vingut fins a Monóvar. Hem trobat el seu ajuntament amb el seu alcalde, Alejandro García. Alejandro, moltíssimes gràcies per acollir-nos, no?, i per accedir a aquesta entrevista. Molt bon dia. Bon dia, gràcies a vosaltres per estar aquí. Jo volia parlar amb vostè perquè les dades del coronavirus a Monóvar han millorat i bueno, també aquestes mesures que s'havien pres, no?, de tancar instal·lacions esportives i de certes restriccions han canviat, no? Bueno, nosaltres fa 10 dies vam tenir una dada molt roïna, quan vam veure que havíem pujat, en 3 dies havíem hagut 64 nous casos i 609 d'incidència cada 100.000 habitants. A pesar de que en l'Ajuntament, en les activitats que hem tingut, sobretot en el teatre, en la Casa de Cultura, no havien tingut cap contagi, van decidir tancar les instal·lacions municipals, diguem, per a conscienciar un poquet a la gent de que tenia que portar molta cura en el que feia en aquests moments. Sobretot estem parlant del tema de les reunions. Les reunions familiars o d'amics, que sabem que no poden ser més de 6 persones, però en ocasions ha hagut altres reunions en més persones que han pogut influir en que en un moment donat augmentara l'índex de la pandèmia. I per això ho van fer. 10 dies després ha baixat d'això 609 a 312, és pràcticament la meitat el que s'ha rebaixat la incidència. No? I això doncs, ja ens permet tornar a obrir les instal·lacions municipals. Creiem que la gent ja està inclús prenent això més en sèrio que fa unes setmanes i això és bàsic i fonamental per a que baixi encara més la incidència, perquè ha de baixar més, encara estem per damunt de la mitjana de la comunitat valenciana, i per tant ha de baixar més, i esperem que això continuï en les pròximes setmanes. Alcalde, la gent ha entès que era necessari tancar aquests espais municipals per a controlar que no es disparara aquesta tasa de contagi? Bueno, en general sí, la veritat és que tancar instal·lacions esportives, evidentment als esportistes no els agrada, però bueno, tenen que entendre-lo i ho han entès. I ho han entès perquè bé, han sabut que era per un motiu. A pesar de que, torni a dir, que allí no ha hagut cap incidència que hagi produït un contagi, era simplement, diguem, per abanderar les mesures de seguretat que nosaltres ja es tenim en tots els llocs on organitzem alguna cosa, no? De fet, encara, en les instal·lacions esportives poden practicar l'esport dels clubs esportius, però no poden entrar al públic de moment. Clar. I clar, és una mesura que anem a mantenir, la de que encara no entra al públic, no? Perquè és una bona forma d'evitar contagis. No? I bueno, han sigut 10 dies soles perquè afortunadament ha baixat molt, molt en essència a la meitat i això ja ens permet continuar en l'activitat que teníem abans de fa 10 dies. No? Doncs una molt bona notícia i apel·lem també a la responsabilitat ciutadana que els monovers i monoveres continuen tenint aquesta actitud perquè d'ací a uns dies tenim les celebracions de Nadal i tots volem celebrar, encara que siga un Nadal diferent, però que l'any que ve puguem estar tots a la taula, no? Correcte, és molt important ara en Nadal seguir les recomanacions i les indicacions de la Conselleria de Sanitat, el que no hagin més de 10 persones a la taula tant en el dia de la Nochebuena com Nadal o com o la Nochevieja, perquè, diguem, ahí està el major perill. Tots els casos que ha hagut en els últims dies han sigut per reunions familiars o socials. No ha sigut per, en l'àmbit educatiu, no ha hagut brots en l'àmbit educatiu, en l'àmbit laboral, no. Tot ha sigut en reunions amb gent que pensa que a l'estat de la família o ser amics doncs no van a contagiar-se. I doncs, diguem que baixa la guàrdia, se saca la mascareta, poden estar 3 o 4 hores xerrant sense la mascareta i ahí està el perill. Ahí està el perill, no? Per això és molt important, aunque estiguis en casa, en un amic o en la família, doncs, portar la mascareta, perquè és la millor manera d'evitar la propagació de la pandèmia. Moltíssimes gràcies, alcalde, de nou per rebre-nos i esperem que prompte tinguem encara millors notícies com respecte a la pandèmia a la nostra ciutat, a Monóvar. Esperem que sí. Moltes gràcies a vosaltres. Companys, tornem la connexió als estudis.